Amb una exhibició de Mediterrània Dansa ha començat la tercera trobada d'entitats juvenils de l'Alt Empordà a la Rambla. Els més petits de l'agrupació han ballat a l'escenari que s'ha instal·lat al passeig Figuerenc. La trobada, que ha reunit 27 entitats, ha combinat les activitats i actuacions amb la informació que s'ha anat donant des dels diferents estants. Ha estat una concorreguda jornada de jocs i espectacles amb l'objectiu de posar en contacte les diferents entitats de la comarca i, a més, fer-les conèixer al públic en general. Doncs un èxit, la Fira d'Entitats Juvenils que s'ha fet avui aquí a Figueres. 27 entitats que estan molt contentes perquè la gent s'ha interessat, el jovent s'ha interessat i han omplert molts de fitxes d'inscripció i ja veieu que la Rambla està abarrotada tant aquest matí com aquesta tarda. Fem una valoració molt positiva tant del Consell Comarcal com de l'Ajuntament de Figueres d'aquesta fira, que jo crec que dona veu que les entitats juvenils que tenim a la comarca estan en molt bona marxa. Aquest any, excepcionalment, l'Associació de la Gent Gran de Figueres també s'ha unit a la trobada. Les novetats que hem tingut aquest any és, primer, han vingut al Casal de la Gent Gran, amb l'any internacional de l'envelliment actiu els hem fet participar i han sigut una de les entitats, no juvenils, però que han fet moltes activitats i s'han interessat per el que han fet el jovent i el jovent també s'ha interessat en el que fa la gent gran. I també com a novetat els quixots de 8, aquí veieu aquí darrere, que són jocs de reciclatge que han tingut també molt d'èxit. També hi ha participat el Consell Esportiu de l'Alt Empordà, que ha promocionat les seves activitats, entre elles el llac de l'Aventura de Ventalló, un indret natural on s'hi poden practicar un munt d'activitats a l'aire lliure. A la Rambla s'hi ha instal·lat un circuit d'aventura pels més petits. La Colla Castellera ha ofert un taller d'iniciació per a les persones que s'han interessat a enfilar-se en aquestes estructures humanes. Vine, Hamlet! La companyia Mossegades ha realitzat un assaig teatral obert i a l'estand de Volats per la Tramuntana s'hi han pintat grafitis. Són algunes mostres d'una jornada en què Figueres s'ha convertit en capital comarcal juvenil. Agrair sobretot a l'entitat i al Consell Comarcal que hagi volgut seguir escollint Figueres com a la capital, diguéssim, de la comarca per venir a fer aquesta fira d'entitats. Molt contents que hagin triat expressament ells, voler venir aquí a la Rambla, a que la gent coneixi de prop què fan, quin moviment estan portant a terme, ja que aquest moviment associatiu, les entitats són els que donen vida en aquests moments en què les administracions no poden arribar gaire enlloc. Per tant, contents de que hagin volgut venir aquí, contents de que la gent els hagi volgut conèixer i esperem que pugui seguir repetint-se anys més. Una de les activitats més originals ha estat el taller de relaxació després de dinar, que s'ha convertit en una teràpia del riure. També hi ha hagut una gimcana que ha proposat diferents proves pels carrers i places de l'entorn amb premis per als millors. I una sorollosa cercavila amb els senyors del foc al capdavant, que ha promocionat la trobada pels carrers del nucli antic. Ja som aquí, ja hem arribat. Ja som aquí, ja hem arribat. El pot petit a fer ballar. I a l'escenari de la Rambla, dos moments destacats més. L'actuació del Pot Petit al fil del migdia i al vespre, per cloure la trobada, el concert de Glamour Pussa. Ull per ull anem perdent, que saps si tots som mecs. Comissària sou, no hi ha ni un pal de nen. Tant t'aspires, prou però no et mulles, potser no et cal saber. Deu fer guirolles que no